Ximo Esteves jubila. L'artista faller tanca el seu taller de Benicalap després de 50 anys d'ofici. Deixa una professió que ha estimat moltíssim, però que ara es troba, diu, en un moment extremadament delicat. Hem vist el taller de Ximo Esteve a ple rendiment durant molts anys. Sempre ha obert les portes a la televisió valenciana. Hi ha que barnissar, hi ha que deslligar, baixar, tombar, fer... I avui, quan el calendari laboral i les ferramentes paren, també l'acompanyem. Arriba la jubilació. Són 50 anys, jo crec que ja no tinc res que demostrar. Ja no tinc una il·lusió de fer falles grans, que també estan costant als meus companys molts diners. I ara s'està posant la cosa que en el tema dels preus del suro i de tal manera que tots els indicadors, diguem, si fora un economista, estaven, diguem-ne, disateu. 5 dècades de creativitat i il·lusions renovades cada dia de plantar. Quan veus una falla muntada, que tu no l'has vist sencera en el taller, perquè no te dona l'alçada ni res, i te quedes mirant i t'entra un rebombori per dins que dius, hòstia, això ho ha muntat jo, no? Però ara són dies de buidar trastos. Així no hi haurà relleu generacional i en uns mesos este taller serà un gimnàs. Activista gremial i defensor d'una rehabilitació de la ciutat de l'artista faller que no arriba, deixa la professió, diu, pitjor del que la va trobar. Jo no me'n vaig content. A mi no m'agrada treballar en un suro que és contaminant a nivell físic, que te tragues totes les polsetes, en una bromera que té un producte també tòxic. No sé, hi ha una reglamentació també laboral que no és la que hi havia 20 anys, molta pressió. És que són moltes coses. Jo crec que l'ofici està en un moment delicat ara mateix. Però amb alguna petició diu que tornaria a ser artista faller. M'hauria agradat que s'haguera pagat una miqueta més l'ofici. És l'únic que deteste, que no s'ha pagat bé. Però a nivell d'activitat, encara que segueix gent, em passa calor, patiment, però la realitat és que fer el que t'agrada és molt bonic. Si no, l'altre és treballar. Això és altra cosa.